i ara sembla al final que Jordi s'ha cancel·lat. Què argumenta l'organització? Bona nit, Josep. Acaba de passar ara fa uns minuts. Una persona de representació d'aquest festival de Pedralbes ens ha reunit els periodistes i ha dit que en breu Martín Pérez, el director del festival, sortirà aquí, a l'escenari, a explicar a aquestes 2.000 persones que hi ha ara mateix aquí concentrades que el concert es cancel·la. Es cancel·la per motius d'una indisposició del propi artista. Ens ho acaben d'explicar, com diem, fa uns minuts, als mitjans que estem aquí concentrats, i ara tot seguit es donarà a conèixer al públic que ara mateix encara segueix aquí esperant l'actuació. D'aquí a uns minuts sabrem més detalls, no tenim molta més informació, el que sí sabem ara mateix, a hores d'ara, és que queda cancel·lat el concert de Tony Bennett, de 91 anys, aquí al Festival Palau de Pedralbes. Perdona, Jordi, m'estàs dient que ho saben abans els nostres espectadors des de casa que les 2.000 persones que són aquí? Exacte, la premsa ens acaben de comunicar això i ara en breu sabem que s'ha fet un gabinet d'urgència per part dels responsables del Festival Jardí de Pedralbes. S'han reunit, com diem, fa molt poca estona, perquè aquesta notícia és de fa només uns minuts. Ens ho acaben d'anunciar i ara en breu sortirà, com diem, en aquest escenari d'aquí darrere, a explicar que el concert es cancel·la definitivament. Queda, com diem, el mateix responsable, Martín Pérez, per explicar-ho. Després podrem parlar amb ell, amb tots els mitjans de comunicació amb ell, perquè tothom voldrà fer preguntes d'exactament què és el que ha passat. Josep. Per tant, no coneixem tampoc l'abast de la indisposició de Tony Bennett a punt de fer 91 anys, correcte? Així és, només tenim aquesta informació. Tony Bennett, per una indisposició, no ha pogut o no està ara mateix a l'escenari de Jardins de Pedralbes. Doncs mira, en aquest moment em sembla que apareix al darrere teu Martín Pérez, que és l'organitzador d'aquest festival. Tenim l'oportunitat d'escoltar, a veure exactament què diu. Tony Bennett està malalt. Hem fet, com és la nostra obligació, faltaria més, fins a fa 15 minuts hem tingut l'esperança que pogués cantar els seus metges, intentat entre tots. Els vull comunicar, perquè ho sàpiguen, que el senyor Bennett fa 3 dies que està a Barcelona. Amb una il·lusió, la verdad.